Hem d'aspirar a que Figueres esdevingui una ciutat on la cultura sigui un motor social, però alhora també un motor econòmic. Una de les nostres propostes és la creació de l'Institut de Cultura. D'alguna manera, amb això el que pretenem és blindar aquestes polítiques de suport a la cultura, més enllà dels colors dels governs que puguin venir. Que senti en una mateixa taula els diferents sectors que mantenen la cultura viva a la ciutat, que en definitiva són els que mantenen una ciutat viva. La cultura és un valor imprescindible per a la construcció de qualsevol societat que aspiri a ser justa i igualitària. I ha donat tot el suport a la desobediència de qualsevol llei que vingui de l'estat espanyol, que el que vulgui és trinxar un model d'èxit.